Per commemorar el 200 aniversari dels setges de la ciutat, l'Ajuntament de Girona ha desenvolupat un programa d'actes amb la participació de l'Associació d'Hostaleria Girona Radial i el Punt de Benvinguda, sota el títol de Reviu la història, 200 anys de setges napoleònics a Girona. Exposicions, conferències, congressos i reclams turístics com les visites guiades i la cuina napoleònica han estat programats amb l'objectiu de difondre i potenciar el llegat de la Guerra del Francès i dels setges entre ciutadans i visitants. El tret de sortida va coincidir amb la celebració, del 3 al 6 de juliol, de l'Exposició Mundial de Figures Històriques, organitzat per l'Associació El Baluard de Girona, amb l'assistència oficial al Congrés de més de 50 països, que van participar amb reproduccions històriques originals a la Fira Comercial i a la convocatòria de concursos de diferents modalitats en el marc del modelisme i el miniaturisme històric i fantàstic. Una nova proposta per conèixer i descobrir la ciutat es va encetar a l'estiu amb un cicle de visites guiades teatralitzades amb el nom de Napoleó tenia més de 100 soldats. Amb un recorregut per carrers, places i esglésies de la ciutat que van ser escenari dels setges de Girona i que ha permès als nombrosos visitants conèixer de manera lúdica i documentada els fets històrics més rellevants esdevinguts en el marc de la Guerra del Francès. La cloenda dels actes es va celebrar al Parc de la Devesa el 14 de setembre, amb la primera festa Reviu la història, 200 anys dels setges napoleònics a Girona. Una jornada farcida d'activitats on petits i grans van participar de la caravana de roquets, adreçada sobretot al públic infantil. Els viatges en diligència, recordant el segle XIX, fent recorreguts pel bell mig dels jardins de la Devesa. També un dels espectacles més vells i populars de carrer de tots els temps, com eren les titelles, amb els seus contes i missatges populars, acaparaven l'atenció del públic. La trobada amb demostracions d'oficis tradicionals, mercat d'artesania i d'alimentació, van ser un dels espais més concorreguts per curiosos i visitants que també van poder gaudir del ranxo napoleònic, en receptes franceses i catalanes del segle XIX, elaborat especialment per l'ocasió pel grup gastronòmic Girona Bons Fogons.
En el mateix lloc i amb gran expectació, la recreació teatralitzada dels enfrontaments armats entre els invasors i els resistents de la Girona del 1808 va tancar la commemoració de forma festiva i amb una gran participació. Celebrar uns fets històrics tan llunyans en el temps però tan propers en el record, desmitificant gestes i postulats oficials de forma lúdica i festiva, ajuden a reviure i entendre el passat d'una ciutat en constant evolució.